quines són les seves pel·lícules favorites dels altres? Les seves ja ho sabem, dels altres. Per exemple, de l'Orson Welles jo recordo, i això recordo una ocasió que vaig fer, una arrencada d'una pel·lícula, ara no me'n recordo el títol, que comença amb un plano que dura 10 minuts. Set de Malo. Set de Malo. Em sembla extraordinari. Bueno, doncs veus, aquí ja et dic, i després també les pel·lícules d'ell, totes les pel·lícules d'ell. Ara veig poc cine, perquè ara veig molta televisió i ara veig poc cine. Jo crec que el cine, així com a la nostra època estava en una època esplendent, ara està en una època de baixa, no? Penso, tampoc no puc parlar perquè no conec, no puc parlar d'una cosa que no conec. No vaig al cine, per tant no. Sí que veig alguna pel·lícula per televisió o alguna que veig per aquí, que m'arriba, però ara no et puc parlar del cine d'ara. Vale. Senyor Forn, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Per nosaltres és un honor. Vale. Moltes gràcies per tot. Gràcies. Bueno, si vols, sí, ara potser ja ens passaríem si seguíssim,